Començam amb imatges d'avui de matí, concretament des del sector sud, des de la Savina, un indret on avui ha quedat al marge d'aquestes precipitacions, que sí que s'han donat al sector nord. Han vist més estones de sol, però sí que s'ha produït aquest creixement de núvols com a la resta de les illes. I la situació marítima ha vingut marcada per redolls de maror i un vent que anava intensificant i que també ens anava alterant lleugerament aquesta situació. Concretament, avui en aquest indret han arribat a una temperatura màxima al voltant dels 24 graus. Ara ja sí, ens desplaçam cap a Mallorca, concretament imatges d'avui cap vespre des de Bunyola, com dèiem, amb aquests núvols que han crescut a diversos indrets de les illes, més presents en el cas de Mallorca i també de Menorca, que han vingut acompanyats de precipitacions, sobretot pel que fa a la serra i el Raiguer en el cas de Mallorca. Molt bon vespre, idò, continuem parlant de precipitacions. Com comentàvem, avui migdia la jornada ha vingut marcada per aquestes estones de sol, un cel més estirat, però a poc la presència de núvols s'ha fet evident. Hi ha hagut una empenta suficient perquè aquests núvols cresquessin i ens deixessin precipitacions. Unes precipitacions que, com comentàvem, s'han produït sobretot en el cas de Mallorca, concentrades a la serra i també al Raiguer, encara que volem destacar que arreu de les illes s'han produït petites brusques, quatre gotes que també han afectat el migjorn, el llevant i el sud de l'illa de Mallorca. Com podem veure, fins a aquests 18 litres en el cas del Castell de l'Aró, 10 a Escorca, 14 en el cas de Pollença i també més cap al Raiguer, aquests 6 a Saúva. Menorca, com dèiem, també s'ha vist afectada per aquestes precipitacions, aquestes petites tempestes, sobretot a la part de l'interior i l'est de l'illa, on s'han arribat a registrar al voltant d'aquests 10 litres en el cas de Sant Climent i també al voltant de 4 en el cas de Maó. Com dèiem, avui el sector sud seria aquell que hauria quedat al marge d'aquestes precipitacions. Però abans d'entrar en matèria i parlar de previsió, volem fer un petit repàs de les imatges que ens heu fet arribar. Començant, com veiem, amb aquesta espectacular imatge des de Banyalbufar, un cel a primeres hores molt més estirat, però que a poc anaven creixent aquests núvols, uns núvols que l'han anat copant durant tot el dia, sobretot, com recalcàvem, el sector nord, i que ens han deixat aquestes imatges una miqueta més grises i acompanyades d'aquestes petites precipitacions que, com dèiem, en aquest cas han estat més intenses a l'illa de Mallorca. Pel que fa a les imatges de la posta del sol, com veiem, núvols que encara no desapareixen i ens deixen aquestes espectaculars imatges acompanyades d'aquests colors de la posta del sol. I acabam el repàs amb aquesta espectacular imatge des de Sa Ràpita. Per veure com ha evolucionat l'estat del cel durant la jornada d'avui, pegam un cop d'ull al mapa Meteosat. Com veiem, se produïen aquestes tempestes cap a la península i també entre la costa de la península i les illes, que ens feien arribar aquestes restes de núvols prims, però ja durant la jornada anaven cresquent amb aquesta empenta, aquests núvols que es concentraven sobretot en el cas de la serra, del Raiguer i també en el cas de Menorca, i ens deixaven aquestes petites tempestes, com dèiem, acompanyades de precipitacions. Però cap al final de la jornada aquests núvols anaven desapareixent. Si ara pegam un cop d'ull també al mapa isobari per veure la situació general que ens espera durant aquestes pròximes jornades, veiem com la llengua d'aire fred en altura continua, no ens abandona. Això sí, la Dana ja passa a formar part d'aquesta circulació atmosfèrica, ja no la tenim damunt les illes. Això sí, també s'espera que en vista de dilluns es formi una petita baixa a l'oest de la península que anirà desplaçant-se cap al nord del continent africà. Però com podem veure, aquesta llengua d'aire fred continua, per tant, continuarem tenint aquests ingredients perquè es tornin a produir aquestes precipitacions en vista a la pròxima setmana. Ara ja sí, entrant en matèria a la previsió, allò que s'espera en vista a demà, com comentàvem, les precipitacions no ens abandonen, això sí, demà tindrem més estones de sol arreu de les illes, en aquest cas serà Menorca el sector que quedarà al marge d'aquestes possibles precipitacions que tindrem, unes precipitacions menys significatives, ruixats puntuals, sobretot cap al capvespre a l'interior de Mallorca i també de la serra, i en el cas del sud de l'illa d'Eivissa també podríem enregistrar aquests petits ruixats. Això sí, com dèiem, una jornada més diferent a la d'avui, amb més estones de sol. La temperatura continuarà amb valors molt similars,
com bé mínimes al voltant d'aquests 20 graus, 16 graus arreu de les illes, també pel que fa en el cas de Mallorca, 15, 16, 18, o en el cas de Menorca, aquest 17 i 16, i temperatures màximes que notam aquesta sensació de basca, sobretot quan apareixen aquests núvols i aquestes precipitacions, amb valors al voltant dels 23 en el cas de Menorca, i que pel que fa a Mallorca, les temperatures, o diríem aquells valors més elevats, quedaran situats sobretot al sud de l'illa, amb aquests 26 graus o també 25 a l'interior. I les pitiuses, com veiem, valors molt similars als que han tingut durant la jornada, durant aquestes jornades. El vent continua bufant de component nord, això sí, més fluix. La situació marítima es va normalitzant i encara quedarien alguns redolcs de maró pel que fa al nord de les illes i marejol al sud. Una situació tan marítima com de vent que canviarà en vista a dilluns. Tindrem una situació marítima molt més marcada per la tranquil·litat, un vent més variable que dominaria sobretot de component nord i també de llevant. Pel que fa a les temperatures, les mínimes continuarien amb pocs canvis. Això sí, en el cas de Menorca sí que podríem notar una lleugera baixada d'aquestes temperatures mínimes i potser també a Mallorca, però seria qüestió d'un grau, dos, com a molt. Canvis que no són gaire significatius. I pel que fa a les màximes, sí que en vista dilluns podríem pujar lleugerament, però el que dèiem, són canvis no molt significatius, ja que la tendència de les temperatures seria aquesta, sense cap variació, aquesta mateixa tendència sostinguda que s'espera també en vista a les pròximes jornades. Pel que fa a les precipitacions, al migdia sí que en el cas de Mallorca podien créixer aquests núvols d'evolució que deixarien precipitacions tant a l'interior com al sud, unes precipitacions més significatives. No esperàvem ni a curt ni a llarg termini parlar d'aquests acumulats de les jornades passades. Unes precipitacions que també es produirien en el cas de les pitiuses i que aquestes s'intensificarien sobretot durant el vespre de dilluns cap a dimarts. Dimarts sí que ja esperaríem novament precipitacions, es concentren sobretot en el cas de Mallorca i de les Pitiuses, Menorca quedaria una miqueta més al marge, però aquesta situació canviaria. El vespre de dimarts a dimecres les precipitacions es podrien intensificar, sobretot a l'oest de l'illa, a l'est de l'illa de Mallorca, afectaria més aquest sector i sobretot en el cas de Menorca, per tant, giraríem la situació i les pitiuses serien aquelles que quedarien una miqueta més al marge i que veuríem més estones de sol. Pel que fa a dijous, s'espera que es puguin produir ruixats puntuals arreu de les illes, però ja serien menys significatius. Seria qüestió de qualque brusca, però això sí, ho podrem patir a qualsevol de les illes. I com podeu veure, la temperatura continua sense canvis. Per tant, allò que nosaltres podem anunciar tant a curt com a llarg termini són aquestes petites precipitacions que les començarem a notar una miqueta més en vista ja a l'inici de la pròxima setmana i una temperatura que continua sense gaires canvis, tant per les mínimes com per les màximes. Així que nosaltres ho deixem aquí. Moltes gràcies i que passeu un bon vespre.